Eso de aquí es el jardí del Teixit. Amb els seus bonsais. I en aquell lloc, aquell mirador, que no es pot pujar. Però tindria una visió realment molt impressionant de la ciutat. Aquí és on hem vist aquell home fent Teixit. Perquè si no faràs Tai Chi al jardí del Tai Chi, no el faràs. El jardí del Kung Fu, doncs no. Entrem. Tenim un cap de persones. Això és... No sé què és. És un chuhon, no, això és l'autor, chuhon és l'autor, és un frame. Perquè el granit serà d'aquesta fet, no? Benvingut al jardí.